15 glaçons d'hidrogen. El podcast de llengua i tecnologia de Softcatalà. Amb Aleix Vidal. Hola a tots, benvinguts d'aquest especial estiu 2021. Entrem a una taverna de vacances, És un episodi que hem titulat Estiu estàtic, per seguir amb la tonteria dels adjectius, diguéssim. I bé, el fem des d'una comarca indefinida dels Països Catalans, no, es pot dir, no? El Maestrat, i bé, fem la trobada d'estiu de Softcatalà. Aquest any hem hagut de prendre mesures, evidentment, ens hem separat per grups, bé, tampoc no entrarem en detalls, però que sapigueu que estem intentant controlar-ho tot. Llavors, bé, de fet ja ho sentireu una mica amb les veus, que evidentment portem mascareta, per tant, potser no se'ns entén en algun tros, però són coses de l'època. Aquest episodi especial el fem aquí a la fresca i avui tenim, per començar, tenim en Jordi Mallac. Hola, Jordi. Ui, que no t'he obert el micro. Hola, Jordi, com estàs? Bon dia. Bon dia, Jordi. També tenim en Joan. Bon dia. En Joan Montaner. En Xavi Bars. Bon dia. I la Belén Ibars. Bon dia. Amb ells començarem aquest episodi especial, doncs, no sé, preguntant-los una mica com està passant l'estiu, com està aquesta trobada Softcatalà, que està sent fructífera, estem fent feina, no estem fent feina, o ens ho estem passant més bé que fent feina. Les trobades de Softcatalà són super fructíferes sempre, Ja, que molt bé. Molt bé. I enguany, crec que el fet de no poder ajuntar-nos molta gent, clar, com que estem en grups xicotets, encara es fa que fem més feina. Sí, senyor, veus? No hay mal que por bien no venga, que diuen. Com es diu això en català? Hosti. Molt bé, doncs escolta, com sabeu, la taverna, us convidem a beure una miqueta, algun refresc, i que a més ara amb aquesta caloreta que tenim, doncs sempre va bé. Us sembla si repassem una mica l'actualitat que hem estat comentant aquesta temporada? Més que res perquè, ostres, sembla que no, però en 9 episodis hem parlat de bastantes coses, Ara anem a veure una miqueta aquí la llista que tenim. L'aperitiu d'actualitat. L'he tirat des de la taula, però ens ho podria haver fet en directe, Belén? Què tal? L'aperitiu d'actualitat. Molt bé. A veure, tenim... Mireu, aquesta temporada hem estat fent una mica repàs i hem vist que hem parlat de moltes coses. Hem parlat de noves versions de programes, com per exemple el Genom, que va passar a la versió 40, saltant de la 338, diguéssim, han decidit prescindir del número decimal, diguéssim, no sé com es diu això. Després també hem parlat de la publicació de la versió 3.0 d'Audacity, que de fet hem comentat també que entrava al grup de Muse, dels desenvolupadors del Muse Score, que ens en va parlar, a més el Xavi, en un rebost digital. I també hem comentat la nova versió de l'Inkscape, que feia un any que no en treien, la 1.1, i del nou Windows 11, que tenia alguna variació pel que fa al Language Pack, que ha canviat una mica de categoria al català, diguéssim, tot i que tampoc no aporta moltes novetats. També hem parlat de safareig. Us en recordeu de quines notícies? Safareig polèmiques o petites crisis, coses que han passat una miqueta així, o més serioses o més conflictives. Tu te'n recordes, Jordi, o Joan, o Belén, no? Jo recordo la del Richard Stallman. Aquí. En vam parlar. Vam parlar de Richard Stallman, que tornava a la Free Software Foundation. Jo crec que això en Jordi en té una opinió important. Bueno, tots, no suposo. El podcast és per a tots els públics? Bé, podem classificar segons quines parts del podcast per tots els públics o no. Jo crec que, estem per parlar-ne, no? Sí. No, tampoc cal introduir molt en el tema, però... Bueno, ja sabeu, no?, que la pressió popular va fer que se n'anara, que dimitira, i bé, als que van ser 18 mesos, per art de màgia va tornar així com per la porta de darrere, i molta gent de la comunitat del programari lliure va dir que això era... no podia ser.
i n'hi ha hagut una miqueta de mala remor i encara va. Encara dura això. Sí, perquè molta gent ha deixat de donar suport a la Free Software Foundation i ja veurem com queda, perquè encara no sap. Això com a comunitat catalana, a part de programari lliure, tot també ens afecta perquè molta de l'activitat de programari disponible en català també es basa en que aquesta comunitat de programari lliure funcioni i sigui saludable, no? I si hi ha aquestes petites crisis, doncs clar, és complicat. No? Bueno, veurem com evoluciona, no? Després també vam estar comentant, bueno, això tampoc, bueno, el nou president de la Fundació.cat, en Genís Roca, que també és un nom que sempre ens sona una miqueta relacionat amb la tecnologia, i bueno, vam valorar que estaríem amatents però que podia pintar bé la cosa, no? No sé si voleu comentar gaire res. Llavors, també vam estar comentant, això sí que ens va agradar molt, un projecte que semblava que potser no estava gaire relacionat amb el català, però i tant que ho estava. I era els botons dels monstres, que ho vam comentar per Telegram, vam estar-ne parlant, vam dir, ostres, mireu que hem trobat a Twitter, i era un dispositiu que ajudava a un noi, un pare que va fer un dispositiu per a un fill que tenia problemes de comunicació per unes dificultats, evidentment, i doncs era interessant perquè era fet amb maquinari lliure, amb Arduino, i en vam parlar uns botons que ajuden a un comunicador, diguéssim, que era molt interessant. Si recupereu el capítol ja ho veureu. I vaja, també vam parlar d'iniciatives interessants, ho hem estat parlant aquesta temporada, iniciatives interessants pel català, com la plataforma Ava de Joc, que va proposar videojocs disponibles en català, el canal de televisió Bon Dia TV, que, diguéssim, doncs, referma la unitat de la llengua una miqueta, no? Un acord entre Mozilla i Nvidia per financiar Common Voice. No sé si això vol comentar una mica el Joan, perquè és important, no? Sí, és important perquè fa uns mesos Mozilla va fer una reducció de personal molt important per problemes de finançament i de pla de futur, diguem-ne, i gràcies a aquest acord ara està contractant altra vegada personal i diversos projectes s'estan tornant a agafar una nova embranzida, en particular el Common Voice, que això sempre ens és útil. Que es nota aquest acord, està arribant, els recursos d'aquest acord estan arribant a Mozilla i es nota. Molt bé, doncs una bona notícia que vam donar també aquí al podcast. I en aquest sentit també la Linux Foundation, que s'ha posat amb les piles per crear estàndards lliures per les tecnologies de la veu, amb socis importants. No sé si això ha arribat gaire més o encara està molt inicial, no? Hem de veure fins on arriba. Exacte. I després un parell de coses més anecdòtiques. Vam veure que els automòbils de Tesla semblava que incorporaven el català, ens ho va comentar en l'Albert Cuesta, però vaja, això tampoc no diguéssim que el gruix de població catalana de moment no accedeix a automòbils Tesla majoritàriament, no? I Google, que sembla que la veu catalana al seu traductor havia millorat en alguns aspectes, fonèticament, alguna cosa, però tampoc no era molt significatiu, perquè realment Google té molt camí a recórrer encara pel que fa, sobretot, veu en català. Vam comentar les efemèrides del 25è aniversari de Jim, que ens va fer molta il·lusió, els 20 anys de la Viquipèdia, no la catalana, sinó la Viquipèdia en general, i el dia del punt volat, que intentem celebrar-lo cada any a Softcatalà, i aquest any vam poder-ho compartir amb els oients del 15 glaçons d'hidrogen. Tenim el col·laborador, el responsable del projecte del punt volat a Softcatalà, del punt volat no, de la L geminada. Sí. Però vaja, que hi ha molta més gent darrere, Bueno, molta no ho sé. Però hi ha més gent. Sí, som una petita colla. Del punt volat. A Softcatalà en concret tenim un projecte que es diu L geminada, que es dedica a això, a detectar, a documentar i intentar corregir els problemes relacionats al voltant de l'L geminada, que són uns quants. Jo vaig flipar, jo no coneixia tota aquesta problemàtica del punt volat i sensibilitzeu molt. Jo ara vaig peir dient, això és una bala. Un punt aterrat. Sí. Molt bé. Recorda'ns el dia, era el 24 de gener, no? El dia del punt volat. Ara, em sembla que és el 25, ara dubto. Em sembla que és el 25, però sí, si no és el 24 és el 25. Cada any ho he de mirar.
I escombrant cap a casa, doncs anem a comentar una mica totes les notícies que hem generat des de Softcatalà, que, bueno, tenim èpoques que tampoc no hi ha molt moviment, però sí que aquest any, doncs, des del setembre, doncs, que han anat sortint novetats, nous projectes, nous serveis que hem posat en marxa, com per exemple el traductor neuronal anglès, i tenim... el traductor neuronal anglès-català. Tenim amb nosaltres afegit ara en Jordi Mas, que és el pare d'aquest traductor, que ja tenim en marxa a la web, no? Sí, el vam posar en marxa ara fa un any. Sí, vam comentar en el primer episodi, crec, que estava en proves, però després ja va passar a ser el traductor per defecte. Hem rebut feedback de la millora de qualitat respecte al traductor que es basava en Apertium, no era? A l'anterior, i per xarxes no sembla que ha tingut bona acollida, no, la millora? Sí, tampoc és que hagin rebut moltíssims comentaris, però els pocs que han arribat han sigut positius, sí. Molt bé. Després, lligat amb això també, hem anat evolucionant també la tecnologia neuronal, que realment hi estem centrant bastants esforços, no?, actualment, i també hem posat en proves un traductor alemany-català. També ho vam comentar en un dels episodis, més recentment, diguéssim, que ha estat en col·laboració amb David, es diu? No. Sí, David Casanovas. Llavors, bàsicament és un estudiant del màster de tradomàtica que ens va ajudar a la creació dels corpus alemany-català, que això és bàsicament la font de la qual la xarxa neuronal aprèn, no? Aprèn a partir d'uns corpus, i la creació i curació d'aquests corpus és una cosa que ens ha ajudat el David moltíssim. Després hi ha tot el món de la tecnologia de la veu, que aquest any ha sigut... ja fa temps que, diguéssim, ja estem molt actius, però aquest any hi ha hagut les jornades de tecnologies lingüístiques lliures en català, que va organitzar Col·lectivat, vam parlar amb Eivars Colevi. Després també tenim l'assistent.cat, que va crear el nostre company Kieran O'Reilly, dic bé, no? I que ens va servir com a primera prova concepte d'un assistent de veu, que en Joan també està ficat en el grup de treball de Mycroft, que és el motor que fem servir en aquest assistent. Com està anant això? Perquè vam parlar-ne, vam provar-ho inclús en el podcast, i vam estar-hi parlant, amb certa gràcia, diguéssim, algunes respostes que ens van fer molta gràcia, però suposo que ha anat avançant, no? Com està ara mateix? Està avançant. S'ha de reconèixer que encara no està llest per l'usuari final, és més una prova de concepte que no un producte per vendre a les botigues, però està molt bé. El que demostra és que totes les peces necessàries per tenir un assistent de veu en català es poden fer, funcionen i cooperen bé unes amb les altres. Fins i tot hem tingut un estudiant que ha fet el treball de final de grau sobre Mycroft i ha desenvolupat una petita skill per practicar les taules de multiplicar, i bueno, hi ha coses, hi ha marge de millora en les diferents peces, però sí, un projecte molt interessant que demostra que el català es pot fer el mateix que en qualsevol altra llengua. Sempre comentem que aquests projectes a vegades sabem que no seran majoritaris, que no serà un producte de consum a l'abast de tothom, però que serveixen per empènyer altres iniciatives privades més majoritàries de les empreses que tots coneixem i tenim al cap. En quin moment, o sigui, quina empenta falta, o què és el que es necessitaria perquè aquestes empreses de gran consum acabin incorporant aquestes eines o aquestes peces que dius que tenim, que ja tenim i que funcionarien, però que no acaben d'incorporar-se per gaudir d'assistents de veu en productes de consum? Aquesta és la pregunta del milió. És a dir, des del punt de vista tècnic, l'únic que calen és la voluntat de l'empresa i recursos. És a dir, en el cas, per exemple, de Google, essencialment només falta la síntesi a veu i que adaptin les habilitats al mercat catalanoparlant. Per tant, és una qüestió de voluntat, no és un problema tècnic. Què hem de fer els parlants perquè aquestes empreses prenguin aquesta decisió? O què podem fer, exacte? Això és més difícil i és la pregunta del milió. Llavors, jo soc dels que penso que els parlants al final doncs votem amb la cartera. El problema és quan no pots triar cap producte que estigui disponible en la teva llengua, que aquest és el problema que sí que tenim. El mercat no es pot visualitzar perquè no hi ha oferta.
i no hi ha oferta perquè no hi ha demanda, i no hi ha demanda perquè no hi ha oferta. I és el peix que es mossega la cua. Acaba passant una mica el que, bueno, no sé si tu estaràs d'acord, però quan votant amb la cartera, a vegades votant amb el vot també ens passa que no hi ha oferta. Correcte, i acabem votant l'opció menys dolenta. Exactament, no? sí. Llavors, en aquest cas també, no? Suposo que molts dels Alexas i dels Google Assistants, altaveus que hi ha a cases catalanoparlants són l'opció menys dolenta perquè no hi havia opció en català, no? Sí, però és una opció que no només minoritza, sinó que invisibilitza el mercat catalanoparlant. Oculta el català. I és una de les coses que des de Softcatalà sempre treballem per no solament posar disponible el català a totes les opcions de productes o de serveis, sinó que es visibilitzi, no? De fet, una de les coses que estem parlant en aquesta trobada, ara que hi penso, és la visibilització del català en l'ús del mòbil, no? És a dir, de fet, una de les coses que també fa molt temps que en parlem és que quan naveguem, doncs, que el navegador declari que nosaltres volem les pàgines en català, tot i que no les trobem, no? Perquè hi hagi després les metadades o les estadístiques surtin, no? Això és un dels temes que també potser en l'usuari al final no li dona importància, però com podem conscienciar d'això? O quins consells doneu o què hauríem de fer en aquest sentit perquè es visibilitzi més la necessitat o que hi ha un gruix d'usuaris que demana català? Qui vol dir la seva? Al final, si vols productes en català, el que has de fer és cercar-los en català i declarar que els vols en català. I la forma de declarar-ho és tenir configurats els aparells en català. És a dir, el navegador que estigui en català, el mòbil en català, i quan facis cerques, fes cerques en català. Això, malauradament, requereix un esforç i aquest és el problema. És a dir, és el problema. Potser l'opció per defecte predeterminada és el que ens fa bastant de mal, no? Exacte, sí. Parlant, perquè totalment. Molts telèfons i dispositius per defecte no venen amb aquesta configuració i ja s'ha de fer aquest esforç, no? Que molta gent no fa. Doncs això és una de les coses que també estem aquí batallant i discutint i trencant-nos les banyes, no? Diàriament a Softcatalà. I per acabar una miqueta també vam comentar aquesta temporada el servei de mètriques del corrector, que és un afegit, una millora en el servei del corrector, no? Podeu fer 5 cèntims en què consisteix. Segurament els usuaris ja ho han vist a la web. Jordi? Sí, això és una cosa que van co-desenvolupar amb el Joan i altra gent i bàsicament la idea era de poder oferir una miqueta de mètriques en els texts, no? Per diversos motius, no? El primer és moltes vegades, no? Quan estàs en el món de l'ensenyament, no? Quan se't demanen treballs, quan se't demanen que demostris la teva competència en la llengua, se't demana fer textos d'una mida mínima o màxima, no? Llavors saber el nombre de paraules, no? També moltes vegades has de fer presentacions orals, no? També entendre aquell text, si el llegeixes en veu alta, quant de temps és, n'hi ha una diferència, no? Entre la lectura en veu alta, que és més lenta, no? Que la lectura normal. Llavors, van considerar que aquestes mètriques eren molt interessants pel perfil d'usuari que teníem, no? Que ja tenim molt usuari que està dintre del món de l'ensenyament, o bé com a estudiant o bé aprenent llengües, i bé, considerem que era interessant oferir-les i han tingut una bona acceptació. Veureu en el corrector doncs, que hi ha un requadradet, no? Que informa d'aquestes coses com el Jordi, no? El nombre de paraules, el temps de lectura, etc. I després doncs, també en Kieran O'Reilly va desenvolupar un nou motor de reconeixement de parla basat en WAV2Vec que potser és una cosa més de desenvolupament, més difícil d'explicar, però també vam parlar en el podcast. I bé, aquest últim tastet que vam fer l'últim programa de la prova de concepte de resum de textos que ha desenvolupat també en Jordi Mas, que també es basa en la tecnologia neuronal, i vam comentar-ho, ens va semblar fantàstic, màgic, i que a veure cap a on anava, i després el Jordi, fora d'antena, entre cometes, ens comentava, ostres, que tampoc no és que la màquina entengui el text i tregui les idees més importants, sinó que fa com una miqueta una esporgada amb menys contingut, no? Diguéssim, com si vols fer 5 cèntims d'aclarir com funciona això, molt per sobre, tampoc, perquè... Dintre de tots els problemes, no? Dintre de tots els casos d'ús que n'hi ha en tecnologies de la llengua, el de resum de textos és un
dels més subjectius. No? És extremadament subjectiu com tu resumeixes un text, quines són les idees principals i, de fet, molts dels corpus de referència, no? Que molts dels exemples que se'ls dona a la màquina perquè aprenguin, tenen més d'un resum del mateix text, no? Perquè s'entén que es pot resumir de diverses vegades. Llavors, és un àmbit que és extremadament complex perquè inclús els humans no ens posem d'acord, no? En el que és un bon resum, pot haver-hi diversos resums que tots són vàlids, no? Llavors, existeixen dos tipus de tecnologies a grans trets. Una que es diu que és extractiva, que intentes fer és veure el text, intentar trobar què és allò més rellevant i llavors fer un resum basant en allò, és la tècnica que nosaltres fem. I després hi ha una que jo trobo que és molt arriscada i que la ciència continua avançant, que és abstractiva, no? On la màquina intenta entendre el significat del text i després genera un resum. No? I tot l'avanç que hi ha hagut recent en els models de llengua, no? Tipus BERT, Dilbert i tot això, van en aquesta direcció. No? Jo crec que en aquesta segona tècnica hi ha molt espai per recórrer i sortiran coses molt interessants, però també és bastant arriscat amb el nivell de maduresa que té la tecnologia, no? Perquè el que pot generar, tu tens una responsabilitat, no? En quant a biaix de gènere, en quant a tot el que pot succeir. No? Llavors, ara mateix, jo considero personalment que les que són extractives són més segures, no? Perquè fan una extracció del que hi ha posat a l'usuari i bueno, és un espai que continuarem mirant de prop perquè és interessant. De totes maneres, al final no és senzill, aquesta és una tasca que no és senzilla per fer ni tan sols per un humà. No? De fet, és una de les típiques tasques que el resum de textos, no? El famós resum de textos quan estava a escola, però bé, és una eina que oferim més i tant de bo la gent la trobi útil i és una eina que a més està disponible per moltes altres llengües. No? És una eina de les que es diria estàndards dintre del que és les eines de llengua computacional. I el català ara també l'incorpora. De fet, a la web està disponible o està... Perquè és una prova, però sí que hi ha una adreça per accedir-hi, no? Sí, és una adreça, em sembla que és /resum-de-text, em sembla, bueno, no recordo. Crec que l'hem anat publicant una mica, no està superaccessible al web, però... I no estan ni els menús, i bueno, estem provant-la. El que sí que sabem és que és una eina que mai serà perfecta, no? És igual que els traductors neuronals, també sabem, o els traductors en general, que aniran millorant, però molt difícilment seran perfectes. I seguim aquí comentant una miqueta les coses que hem estat comentant aquesta temporada, però també hem seguit fent feina i no n'hem parlat de tot en el podcast, no? Coses que hem estat treballant aquests dies a la trobada d'estiu, però també que portem treballant de fa unes setmanes i que comencen a veure la llum, no? Per exemple, el diccionari de sinònims, que és una de les coses grosses d'aquesta temporada. Joan, què tenim entre mans ara mateix? Bé, el diccionari de sinònims el vam publicar ja fa uns quants anys, però no havíem fet gaire manteniment i era un diccionari de sinònims força pobre i de fa unes poques setmanes l'hem substituït per un nou diccionari de sinònims fet des de zero. En aquest cas en Jaume Hortalà és qui ha fet tota la feina pràcticament i és un diccionari que, per entendre'ns, triplica el nombre d'entrades, aproximadament, i bueno, és un molt bon diccionari. Estàvem parlant del diccionari que teníem fins ara, tenia de l'ordre de... 9.000 entrades, aproximadament. I ara... Passem al voltant de 25-28.000, em sembla que 30, crec? Sí, al voltant de 30. No? O sigui, l'objectiu és que arribi a 30, encara no els tenim, però essencialment hem triplicat entrades. Déu-n'hi-do. Estem parlant diguéssim, no solament una millora, sinó quasi podríem dir un canvi de producte, no? És un diccionari refet des de zero. Ens agradaria tenir el Jaume aquí, però continua treballant, perquè no para, També hem estat treballant amb altres coses, no? Algunes que potser no tenen una repercussió tan directa sobre l'usuari, però que també són molt importants perquè Softcatalà funcioni, no, Jordi? Sí, bueno, jo he estat treballant en les meves coses, com sempre, no? Les coses que no es veuen tant. En concret, ahir vaig estar treballant en millorar el servei de correu de Softcatalà, la llarga i mai acabada lluita contra el correu brossa.
I també vam estar parlant d'una cosa que és prou interessant, perquè fa un parell de capítols vam parlar de què passa quan cau el Softcatalà. Sí, senyor. Hem estat parlant de com minimitzar els efectes de quan cau el Softcatalà. És a dir, hem estat parlant de potser replicar la infraestructura que tenim en un altre lloc perquè si cau on estem principalment es puga respondre des d'un altre lloc. És a dir que, si anés bé, potser cau Softcatalà i ningú se n'assabenta. Així és. Ei. Ostres, llavors ja no podrem posar el GIF. Sí, Belén, el GIF de cau Softcatalà i no el podem posar, tot crema. Bueno, seria molt bona notícia, no? Cau Softcatalà, però no vos heu enterat. I, Xavi, tu també estaves ficat amb això una miqueta, no? Però... Sí, però... sí, vam estar prou estona mirant això, però després en el que també hem invertit molt de temps ha sigut en repensar coses que hem anat fent a la web. Sabeu que la web que tenim ara la vam posar davant de tota la gent l'any 2016 i des d'aquell moment hem anat afegint molts serveis, alguns com els que hem parlat, hem afegit el diccionari neuronal, hem canviat el diccionari sinònims, hem afegit conjugadors, coses que ja havien perdut rellevància. Ara tenim un podcast que anunciem en la web i, clar, hem anat fent pedaços per a que tot això vagi mostrant-se. I aquella web tan bonica i tan preciosa que teníem en el 2016 havia anat perdent una miqueta... Ha anat derivant a un Frankenstein, sí, no del tot. No del tot, però tenia tendència. Ja. Abans de que converteixin en un Frankenstein, anem a veure què fem, no? Sí, i una d'aquestes coses que hem estat fent estos dies ha sigut això, parlar molt de com volem repensar, quines són les prioritats que volem continuar mostrant, bàsicament per a que la web continuï reflectint el que volem fer, però en una mirada cap al futur i no tal i com estava en el 2016. Molt bé. Veieu que hi ha feineta, de formiga i de llarg recorregut, no? Que anem treballant. També una mica el tema de comunicació, de disseny, de xarxes. He tingut la sort que ha pogut venir també algun dels grups de treball, l'Anna Barberà, que és una de les que, diguéssim, la mare del disseny actual de Softcatalà, de l'estructura, l'arquitectura de la pàgina web a nivell visual i tot. I la Belén, que és la nostra community manager i una miqueta la que coordina el tema comunicatiu del podcast també i de la web. Hem estat parlant amb l'Anna, no? I Belén, quines feines amb què han anat avançant? A veure. Fa poc també es va incorporar Mariale. Exacte, sí. I teníem com una marca corporativa de fa anys que quan es va crear no existien les xarxes encara. Llavors, les xarxes requereixen alguns tipus de dissenys o altres coses que ens feien falta, que els colors corporatius, que les tipografies siguin un poc més amples, que ens permeteren més jugar. I ahir vam estar l'Anna Barberà i jo això fent proves, que per cert jo Anna encara no la coneixia físicament. Ahir, este cap de setmana... Una de les grandeses de les trobades presencials de Softcatalà. Així és. I res, i vam estar intentant ampliar i definir més opcions a l'hora de poder fer dissenys. Em consta que hem estat buscant tipografies lliures, evidentment, que no deixin malament el punt volat, no? Exacte, la C trencada, que tingui en compte els accents oberts. Els colors, etc. no? Molt bé. Així que, potser veieu alguna imatge no nova, no canviem el disseny de Softcatalà ni el logotip, però sí que esperem ser més macos, no? Exacte. de cara a la xarxa. Tindré més opcions. Molt bé. Com veieu, anem treballant amb coses. Ara també, a més, després d'aquesta sessió de podcast, em sembla que també hi ha una sessió sobre... hem parlat de finançament, de qüestions més organitzatives, de qüestions d'això que comentàvem també, de la presència del català en els dispositius, engegar campanyes, buscar... anem fent bullir l'olla i hi ha coses que després es converteixen en més feina, altres que van quedant allà i que un bon dia engeguen i el podcast, el 15 glaçons, que serveix perquè pugueu entrar una miqueta dins de la casa de Softcatalà i veure què s'hi cou i qui hi ha darrere. Moltes gràcies a els que heu passat per aquí aquesta estona i
i ens anem veient en propers episodis i a les trobades presencials i no de Softcatalà. Gràcies. Adéu. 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 Parem taula. Doncs en aquest episodi especial també us volem presentar un dels membres de Softcatalà. No ha pogut venir a la trobada d'estiu, però ens ha enviat un àudio. Ella és la creadora dels glaçons i és dissenyadora gràfica, viu a Barcelona però és del Penedès. Amb tots vosaltres, Maria Alejandra Roca. Hola, jo sóc la Maria Ale, vaig començar a col·laborar amb Softcatalà al febrer del 2020 perquè una companya de feina em va dir que havia vist per internet que buscaven dissenyadors gràfics per donar un cop de mà, així que em vaig unir al grup de Telegram i a partir de llavors doncs, vaig començar a treballar en el projecte. Al setembre del mateix any ja em vaig convertir en membre oficial de Softcatalà. Les meves tasques bàsicament són crear imatges que poden ser, per exemple, per Twitter, per acompanyar les notícies que es van publicant al web de Softcatalà, algunes infografies també, on es recullen diverses dades dels projectes que duem a terme i també doncs, he pogut crear la imatge d'aquest meravellós podcast. I la resposta a la pregunta estrella, a mi m'agrada l'arròs negre, m'encanta, em torna boja. I si pot ser amb una mica de llioli al costat, doncs molt millor. Ara vindria allò de dir que a la taverna se'ns comença a omplir de gent que vol provar aquest arròs negre. No sé si algú s'endurà una decepció, però sí, aquest ambient que se sent és un efecte d'àudio. El que no és un efecte d'àudio és la tapa de refranys que també tenim avui. Endavant. Una tapa de refranys amb Josep Closa. Déu vos guard. Sant Mateu s'escau el 21 de setembre, però nosaltres ja hem fet el nostre Sant Mateu particular. Malgrat anar avançats, no està de més recordar un munt de parèmies que comencen amb un per Sant Mateu, verema arreu, avellanes arreu, el raïm meu i el meló teu, l'estiu adeu, la neu al peu, vigila el cau de la guineu, qui troba és seu, etc. En podeu trobar més a la Paremiologia Catalana Comparada Digital d'en Víctor Pàmies. Sant Mateu és la capital històrica del Baix Maestrat i en aquelles contrades hom diu Sant Mateu, cap de correu, la Jana, la capitana, traiguera, cap de bandera. Abans era molt habitual enfotre's dels pobles veïns i posar-los malnoms. Us estalvio un reguitzell de rodolins del Maestrat on tothom se'n fot de tothom. I, per cloure aquesta etapa de refranys, un que tenim molt present als pencaires de Softcatalà. Vi agre i pa de segó no fan bon treballador. Apa, siau! Pues com està la cosa? Està tot molt mal està tot. Ha ha! Doncs avui anem cap a la barra per trobar-nos amb unes persones una mica més petites que habitualment. Així que apartem els whiskies i les ratafies i serviu unes aigües i unes fantes que ens trobem amb els fills d'alguns dels membres de Softcatalà. Saludem a la Neus. Hola, Neus, què tal? Hola. La Neus és la filla del Jaume. A la Jana. Hola, Jana, com estem? Bé. Molt bé, la Jana és la filla del Joan. La Dària. Hola, Dària. Hola. Hola, Dària també és una filla del Joan. I la Txell, que és filla del Jordi. Oi? Hola, Txell, com estàs? Bé.
A veure. Comencem per la paraula grossa, softcatalà. Vosaltres sabeu què és softcatalà? Com algú em vol definir què és softcatalà? Qui vol començar? La Neus, per exemple? Vinga, doncs, a veure, què és softcatalà, Neus? Doncs una web que hi ha moltes eines del català com diccionaris, correctors, traductors. Algú vol afegir alguna cosa o pensa diferent? A veure. Dària, tu què et sembla que és softcatalà? A veure. El mateix que ella. Sí? Esteu d'acord, Una web amb eines i serveis del català. Molt bé. I qui hi ha darrere de softcatalà? Txell, qui hi ha darrere de softcatalà? Hi ha algunes persones o va sol, això? No ho sé. No ho saps? Jana, què diries tu? Què fa el teu pare? Ni idea. Desaparèixer unes estones i passar-s'ho molt bé, no? Sí. I li sents explicar alguna cosa de softcatalà? Alguna vegada has sentit alguna cosa? No. No? Neus, tu sí? A vegades. I què explica el Jaume? El que fa. I què fa? El diccionari de sinònims. Diccionari de sinònims. Ostres, d'això en parlarem, jo crec, o n'hem parlat, no ho sé ara mateix, perquè com que ho gravem així una mica a blogs, doncs això ja, els nostres oients ja ho sentiran. Txell, el teu pare fa molt temps que està darrere de softcatalà, em sembla, no? Crec que abans que tu apareguessis i tot, oi? Ho saps, això? Sí? I què et sembla? És com un altre fill, no? Tu tens un germà que es diu softcatalà, no? No? Escolteu, i vosaltres, a veure, anem a entrar una mica més a les vostres vides. Teniu ordinadors, tauletes, mòbils o com va això? Sí. Sí? Neus, tu què tens? Bueno, tenim el portàtil, que el fem servir tots, i la tauleta també. Molt bé. I tot parla català o...? Sí. Sí? Bé, 10 punts. Una clàssica per aquí. I la Jana què? Què m'explica? Té mòbil, la Jana? Clar, no hem dit les edats, els oients estan sentint veus d'infants però no saben quines edats tenen, sí que ho podem comentar una mica per situar-nos, La Neus té... Bueno, d'aquí poc faré 12 anys. Fantàstic, la Neus farà 12 anys, la Jana... Jo faré 10. La Jana en farà 10. I la Dària? 14. 14. I la Txell? Quants anys tens, Txell? 5. 5! Costa't més el micròfon que així et sentiré millor. Molt bé. 5! Fantàstic! Doncs a veure, sabent una miqueta aquestes edats. Jana, tu tens mòbil? No. No. Tens ordinador personal o comparteixes a casa? Jo tinc un ordinador a la meva habitació. Un ordinador a l'habitació. I què? En quin idioma parla aquest ordinador? O es mostra? Normalment jo el faig servir amb el català. Molt bé. I la Dària què? La Dària potser sí, no? Que té telèfon? Sí, tinc telèfon i ordinador. I el fas servir en català? Sí, en català. Tot. Tot? El Telegram segur? Sí, No hi ha cap aplicació que diguis, ostres, aquesta... Sí, no? Que resisteix? Algunes. A veure, el TikTok, el tens? Sí, el TikTok, sí. I el TikTok parla català? Sí. Bueno. Mec! No, a veure, hi ha anglès i castellà. Clar, evidentment l'aplicació està en un idioma, però els comptes que segueixes vols dir que n'hi ha en català. Sí. Per sort en tenim. Txell, tu tens mòbil? No. Tens alguna tauleta d'aquestes? Sí. Una tablet, sí? I què hi fas servir? A veure. Jocs. De la Peppa Pig, potser? No, de què? Patrulla canina? Tampoc. No sé com es diria això en català, sí, patrulla canina igual, no? Molt bé. Escolteu, doncs, aquests dispositius que teniu, els mòbils, els ordinadors, les tablets, us els toquen els vostres pares? Us els marranegen? Us instal·len coses o no? Són vostres i prou? A mi m'ho instal·len... Digues. Instal·len què? No surt ara. Bueno, pensa com es diu i segur que... A la Neus li configura el Jaume les teves coses o no? És que nosaltres la fem servir tots. Tothom per diferents coses. Fantàstic, molt bé.
Dispositiu multiusuari. Molt bé, molt bé. I la Dària i la Jana? Bueno, el meu pare va estar com a ordinador així, però... I què, t'agrada o no? Bueno, jo li dic que té el seu ordinador, però... Molt bé, molt bé. Bueno, hem de pensar que a vegades els adults, no, quan encara són petits, doncs ens acaben d'ajustar i configurar coses perquè no ens prenguem mal, diguéssim, i també perquè puguem tenir-ho tot en català, que aquí suposo que a més d'un li ha passat el catalanitzador pel dispositiu. Escolteu, doncs, el que no us he preguntat és si sou usuàries de Softcatalà. Sou usuàries de Softcatalà? Jo a vegades l'utilitzo. Quin servei utilitzes de Softcatalà? El traductor. El traductor. En quin parell? Quins idiomes fem servir? Normalment català-anglès. Molt bé. Has notat una millora últimament, no?, amb el traductor català-anglès? Sí. Molt bé, molt bé. I la Jana, la Dària, fan servir? La Jana potser encara no? Jo no. No fa servir gaires eines, d'aquí poc ja... Jo només al col·le. Al col·le? Sí. Al col·le feu servir? A vegades. A vegades. Molt bé, haurem de passar el platet per l'escola pública, no? I la Dària? Sí, jo el faig servir. Al confinament el vaig fer servir més. Ah, clar. Per deures, això. Això em sembla que ho vam notar, oi, Xavi? I la Txell? La Txell fa servir el Softcatalà? No gaire. Saps per què el fa servir el Softcatalà? Per què? Per trobar-te amics nous i anar a la piscina i passar-t'ho molt bé, que sí? Aquestes trobades que fem amb la família que ens ho passem tots també, No sé si voleu afegir alguna cosa més. No? Aquesta trobada d'estiu amb els companys i amics de Softcatalà, us esteu passant bé? Sí. Us heu passat bé? Molt bé. Doncs ens agrada tenir unes veus una mica diferents d'aquest últim programa especial de la temporada. Moltes gràcies i ens anem escoltant, ens anem veient, si més no, fins l'any que ve. Adéu. Adéu. Dejad que los niños vengan a mí. Whisky o ratafia? Apartem el whisky, no volem whisky avui, però avui tenim un parell dels fills dels membres de Softcatalà. Seguim amb veus joves que també hem volgut estar aquí per comentar alguna coseta. Tenim en Lluc. Hola, Lluc, com estàs? Bé. En Lluc és en fill del Jordi, oi? Què estàs aquí amb el teu germà, el teu pare, la teva mare? Sí? T'ho estàs passant bé? Sí. Molt bé. I també tenim el Jan, que és el fill de l'Aleix, un servidor. Hola, Jan, com estàs? Estic molt bé. Molt bé. Doncs amb en Jan i en Lluc també volem comentar una miqueta com ha anat això. Primer comentem, ens dieu quina edat teniu, no? Jan, quants anys tens tu? Jo en tinc 8. 8? Ostres, no ho sembla. I en Lluc quants anys té? 6. 6? Molt bé, tenim en Jan i en Lluc de 8 i 6 anys que també volíem comentar una miqueta què pensen de Softcatalà, no? Què és Softcatalà, Lluc? A saber. A saber! No està molt bé, això. Jan, vols ampliar una mica o no cal? Ja està vale. Bé. Què és Softcatalà, Jan? És una aplicació que té moltes peces que fan que la gent pugui utilitzar per escriure bé o per al català. Molt bé, molt bé. Això és el que veus tu darrere el que és Softcatalà. Molt bé. Lluc, escolta, i el teu pare, saps que està ficat en això de Softcatalà o no? O és primera notícia? A saber. No? Sí? Tu l'has sentit el teu pare comentar coses de Softcatalà a casa o no? Això separa feina
voluntariat de casa, de família. L'has sentit parlar alguna vegada de Softcatalà o dels companys de Softcatalà? No? Bé, molt bé. I Jan, tu què? Teu pare és molt pesat amb el Softcatalà o no? A mi m'avorreix una mica escoltar el podcast, però... Això vol dir que et fa escoltar tots els episodis? No, tots no. Menys mal, perquè si no li haurem de fer una mica de bronca, no? Però què? El sents parlar de Softcatalà? Sí. Si més no, quan s'acosta l'estiu, no? Sí. Lluc? Escolta, aquesta trobada d'estiu de Softcatalà que intentem fer una mica com podem cada any, aquest any una miqueta més diferent, diguéssim. Tu passes bé amb els teus col·legues de Softcatalà o no, Lluc? Què heu fet? Ahir què veu fer? Què? On veu anar ahir? A un bar. Però no us veu refrescar una mica al matí? Què? No us veu refrescar una mica? Sí. Sí? Veu anar a la piscina? I tu, Jan, també? Sí, jo hi vaig anar. Molt bé. I bé, jo no us pregunto si teniu mòbil o tablet o ordinador. Bueno, ordinador sí que en teniu, no? Jo tinc un ordinador. Tu tens un ordinador? Escolta, 8 anys, no sé, jo sí. Si tu què. I què? Parla en català el teu ordinador? Sí, faig les feines del col·le, sí. Clar, les feines del col·le surten en català, no? Sí. Bueno, menys mal. I el Lluc, toqueu els ordinadors a l'escola o no? No. No teniu ordinadors? Tengo ordinadors para ver dibuixos, que és d'Aran i jo. L'ordinador l'Aran i tu sí, per veure dibuixos. de la mamá i el papa, o sea, de la família. També, molt bé. Compartiu l'ordinador amb tota la família, està bé. Molt bé. Escolteu... El meu pare pa que me l'arregli. El teu pare te l'arregla, O sigui que quan cau Softcatalà resulta que el pare està ocupat arreglant l'ordinador del... No, que el pobre té més mans que un pop, em sembla, per arribar a tot arreu. No, sols m'arregla si en la pantalla no hi ha internet. Ho arregla. Si a la pantalla no hi ha internet, el meu pare m'ho arregla. Molt bé. Escolta, és mig mag, no, el teu pare? És màgic, o què? Molt bé. No sé, voleu comentar alguna coseta més? O del català, de l'ordinador, les xarxes? Sabeu què són les xarxes socials? No? Encara no, millor. Bé. 3 punts més. Doncs res, us toquen, pel que tu m'has dit, Lluc, el vostre ordinador el toca el vostre pare per arreglar-lo i fer-hi coses, no? I tu, Jan, l'ordinador o la tablet te la marronegen els teus pares o no? L'ordinador no. Bueno, me'l toquen perquè per posar-me les feines del col·le, si no, no. Clar, això del confinament, no?, va portar una mica d'ordinador quan no tocava, no? Que veu estar molt amb els ordinadors. Tu, Lluc, vas estar confinat a casa l'any passat i veu de fer coses a l'ordinador amb la tablet o...? Lluc no, però jo sí. Sento l'Aran per aquí darrere que diu que el germà del Lluc que sí que va haver de fer feines amb l'ordinador, Bueno, ens vam apropar una mica a la tecnologia i, de fet, vam trobar que hi havia coses que no estaven en català, no? Segurament molts dels infants de Catalunya es van trobar amb aquests buits lingüístics, però bé, que estem aquí per intentar que siguin menys. Què? Us ha agradat això de fer una mica de podcast, sí? Sí. Per una vegada hi sortireu, no? No només el sentireu, no, Jan? Sí. Molt bé. Doncs encantat de tenir-vos per aquí. Ens ha agradat molt i ens veiem ben aviat. Sí? Diem adeu als oients. Adeu. Adeu, que vagi bé. Bé, doncs fins aquí aquest episodi especial del 15 glaçons d'hidrogen. Ens ha agradat acabar amb les veus del futur, les veus del català en la tecnologia, en el futur, esperem. I bé, tot això fa just un any que va començar aquí a Sant Mateu, es va sembrar la llavor d'aquest podcast. No sabíem si seria un podcast que duraria gaire, si seria mensual, si seria setmanal, si no seria.
I hem arribat aquí, al final de la primera temporada, amb un podcast que ha anat canviant, ha anat evolucionant, ha anat modificant-se, hem entrat coses, n'hem tret, n'hem sortit, n'hem posat, i esperem que us haguem distret i que hagueu gaudit d'aquests 11 episodis, 9 episodis mensuals i un parell d'especials que ens ha fet il·lusió compartir amb vosaltres aquests 2 moments de l'any en què Softcatalà es reuneix i es troba per avançar encara més en la tecnologia en català i perquè el català sigui una llengua de primera en totes les novetats tecnològiques, informàtiques i virtuals que apareguin. Esperem que hagueu gaudit també d'aquest episodi d'estiu. Només em queda fer els agraïments a tots els col·laboradors del podcast, al Xavi, al Jordi, a l'Artur, que no ha pogut ser en aquest especial, però que li enviem una abraçada ben forta, al Josep, al Joan, a la Mariale, a la Belén, a la nostra veu, a l'Anna, no vull deixar-me ningú, tots els membres de Softcatalà que han passat per aquí a la taverna i també a la meva família per suportar aquestes estones que dediquem a preparar el guió i a gravar els programes. Moltes gràcies a tothom, ens veiem a la temporada que ve i, mentrestant... Jove xef, porti whisky amb 15 racions d'hidrogen, coi. Glaçons d'hidrogen, el podcast de llengua i tecnologia de Softcatalà.